L'Institut Botànic de Barcelona és un centre mixt entre el Consell Superior d'Investigacions Científiques del CSIC i l'Ajuntament de Barcelona. Va ser fundat el 1934 per Pius Font i Quer a partir del Departament de Botànica del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. És considerat el segon centre d'investigació botànica d'Espanya gràcies a la seva rellevància científica i al volum de les seves col·leccions. Ara aquí baix estem al soterrani on es conserva l'herbari, que està conegut internacionalment amb l'acrònim BC. Inclou uns 800.000 plecs d'herbari i està especialitzat en la regió mediterrània occidental. Els plecs d'herbari estan formats per fulles per plantes seques que estan muntades sobre cartolines de paper neutre amb tires de paper neutre. Antigament el sistema de muntatge era diferent i les plantes s'enganxaven a la cartolina amb un adhesiu termofusible, però aquest s'ha vist que no és adequat des del punt de vista de la conservació per dos motius, perquè no és estable químicament i perquè les plantes queden molt tensionades sobre la cartolina. Els plecs d'herbari estan guardats dins de carpetes de paper neutre i aquestes dins de caixes ordenades alfabèticament per espècie. Aquí a la sala tenim un control de plagues que està gestionat per una empresa externa que fa revisions mensuals. Per una banda tenim trampes específiques de feromones per dos dels insectes que malmeten més els plecs. Per una banda Stegobium panicium, que és el corc del pa, i per l'altra Lesioderma cervicorne, que és l'escarbat del tabac. A més també tenim unes trampes amb llum ultraviolada per capturar els insectes voladors mitjançant plaques adhesives. A l'herbari les condicions ambientals estan regulades, de manera que la temperatura es conserva entre 20 i 25 graus i la humitat relativa entre 40 i 45%. Aquestes condicions són les que es consideren adequades segons els estàndards internacionals per garantir la conservació dels plecs d'herbari a llarg termini. Si aquests paràmetres varien, el sistema de control envia una alerta mitjançant el correu electrònic tant a la conservadora de l'herbari com al responsable de manteniment de l'herbari. A més, la conservadora restauradora també fa un seguiment mensual de les condicions ambientals mitjançant datalògers que enregistren els valors tant de temperatura com d'humitat relativa en intervals d'una hora. Els herbaris històrics que es conserven aquí a l'Institut Botànic estan separats de l'herbari general i estan datats del segle XVII fins a principis del segle XX. I es conserven separats perquè tenen la seva ordinació particular. Llavors, antigament, els plecs es cosien als fulls, com és el cas de l'herbari Salvador. L'herbari Salvador és l'herbari més antic d'Espanya i està datat del segle XVII i es conserva aquí a l'Institut Botànic i es van fer uns embalatges especials, es van construir unes capses de cartró neutre i uns embalatges de teixit no teixit de polietilè. També alguns que tenien el suport que estava malmès es van canviar i es van unir a unes cartolines neutres i es van unir amb tires de paper japó i amb cola de metilcel·lulòsica. Per altra banda, conservem l'herbari bolós, que està del segle XVIII, que en aquest cas els exemplars s'enganxaven als fulls amb cola de peix. I en aquest herbari es va restaurar i totes les carpetes van ser tractades per una especialista en paper i en material d'arxiu. Per altra banda, també conservem el banc de teixits, que és un banc de teixits de fulles dessecades que passen un procés de dessecació durant 4 dies per arribar a una humitat relativa del 10%. I a partir d'aquí després s'emmagatzemen en bosses de doble capa d'alumini i polietilè. I així es conserven al llarg del temps perquè els investigadors puguin fer l'extracció d'ADN per fer els seus estudis científics. Aquest protocol de dessecació és pioner i va estar portat a terme pel Laboratori de Conservació Preventiva del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. També conservem col·leccions d'algues que es conserven en un líquid, que és una barreja d'alcohol, aigua destil·lada i glicerina, que antigament estaven en formol però es va canviar perquè és tòxic. Llavors aquest líquid es va dissenyar consultant diferents herbaris d'Espanya, consultant la Universitat de Barcelona i amb l'assessorament del Laboratori de Conservació Preventiva del Museu i es va fer aquest líquid amb aquests 3 ingredients perquè es pogués conservar a llarg termini. Abans de guardar qualsevol plec que vingui de fora de l'herbari o que hagi passat més de 24 hores a fora, passa per un procés de congelació, una quarantena de 21 dies a 20 graus sota zero. D'aquesta manera s'eliminen totes les plagues que puguin venir, tant en forma d'ou, de larva com d'adult.
Llavors aquests plecs es posen en unes capses de cartró i en unes bosses segellades per evitar la condensació dins dels plecs. I després, al cap de 21 dies, s'extreuen i es deixen un dia fora per aclimatar-se i després ja es poden tornar a intercalar a l'herbari general. La digitalització és molt important en els herbaris perquè, a part de fer difusió i de conservar el patrimoni, és molt important perquè es poden consultar les imatges sense haver de manipular els plecs. Llavors nosaltres tenim dos escàners, un que es diu HerpScan, que es va fer aquí, que és un escàner invertit que permet que els plecs no s'hagin de girar. I després tenim un altre escàner, que és el Copybook, que és un escàner que s'ha fet especial per arxius, per biblioteques, però que nosaltres l'hem adaptat per digitalitzar plecs d'herbari i és una càmera zenital que no entra en contacte amb els plecs i així fa que no es facin malbé. Llavors, totes les imatges generades amb aquests escàners es pugen a les pàgines web i són disponibles per tots els investigadors que vulguin consultar plecs d'herbari.